sí. I tens molta set? Doncs ara, prova la nova beguda per a petits, joves i adults. Et canviarà la vida. Me la deixes provar? És refrescant. Aquí tens la nova beguda Real Energy. Et canviarà la vida. Boníssima! La pots comprar a les tendes i als supermercats per només 1,20 € i si te'n portes dos, a meitat de preu.